sempre he tingut un vincle amb el fang, perquè la meva mare era de Còrdova, d'un poble que es diu la Rambla, i sempre m'havia parlat molt de com es feia la ceràmica allà, no? L'Àngels és una persona molt normal i corrent, que treballa tot el dia, que arriba a casa i li agrada la tranquil·litat, les seves flors, m'agraden molt les flors, que miro d'estar amb els meus fills, com a mínim parlar, perquè el meu fill gran no viu aquí. I res, treballadora i mare i poca cosa més. Jo sempre recordo quan de petita que em deien «Me voy al pueblo de mi padre» o el de la meva mare, no? I jo pensava, doncs jo és que no puc anar a cap poble, perquè el meu poble és aquest, no? I fora de tots records que tinc d'on vaig néixer, tota la meva experiència de vida, emotiva, de fills, de tota la meva vida és Sant Boi, no? De fet, el pròxim llibre que estic escrivint, tots els relats estan basats en edificis de Sant Boi que per mi són importants, no? Perquè és important, no?, el lloc on has crescut com a persona. L'art en general m'agrada molt, però ja de petita havia dibuixat molt, el fang sempre m'ha agradat, sempre he tingut un vincle amb el fang, perquè la meva mare era de Còrdova, d'un poble que es diu la Rambla, i el pueblo de los botijos, i sempre m'havia parlat molt de com es feia la ceràmica allà, no? I jo sempre he tingut aquesta curiositat amb el fang. M'agraden molt els museus, he visitat moltes exposicions. No fa gaires anys vaig anar a veure una exposició de l'Eudald de Juana, un noi jove d'aquí català que treballa, per mi és una meravella com fa les seves escultures. I vaig tenir la sort d'arribar al museu a l'hora de dinar i no hi havia ningú a l'exposició i tota l'exposició va ser per mi, no? I vaig seure al terra amb una que hi havia, baixeta, que representa un senyor gran, i me la vaig estar mirant molta estona, no? I quan vaig sortir d'allà vaig pensar, i jo tinc que fer això. I després l'escriptura, bé, sempre havia escrit cosetes, però sobretot quan tenia 13, 14, 15 anys, aquesta edat que tenim al cap i les emocions a flor de pell. I necessites escriure alguna cosa per treure tot el que tens a dintre, i vaig començar a escriure poesia. I després, amb els anys, i amb les xarxes socials, vaig començar a escriure relats amb un parell de grups que escrivien. I em vaig decidir a plasmar en paper el que estava escrivint. L'escriptura és allò que neix de dintre, les teves emocions, de la teva imaginació, que pots posar molt, sobretot a la poesia, poses molt de tu, no? I l'escultura és diferent. L'escultura és com quan sembres alguna coseta, poses una planta i la veus créixer, no? I l'escultura comences per un trosset de fang, moltes vegades tens una idea i li comences a donar forma i comença a sortir allò que deia, que la figura està dintre i l'has de treure. Soc molt curiosa i m'agrada escriure una mica de tot, no? I llavors puc aportar moltes coses diferents i de vegades coses que no tenen res a veure amb mi. Així com la poesia sí que té molt de mi, no? Amb la resta d'escriptura, de vegades, quan m'ho torno a llegir, em quedo al·lucinada jo mateixa, perquè dius, això l'has escrit tu, no? Companys de feina, per exemple, que m'han dit que s'havien posat a plorar, o que s'havien patat de riure en un moment donat, i això agrada moltíssim, perquè realment és el que tu busques, que la gent s'ho passi bé o que s'emocioni amb un relat que per tu és molt emocional, o que descobreixin una part del poble, per exemple, que jo he posat com a escenari el meu relat o la meva novel·la, que no havien descobert.
Jo penso que si t'agrada una cosa t'has de posar a fer-la. I jo vaig començar a escriure perquè m'agradava, sense cap intenció de publicar, després em vaig embolicar, vaig acabar publicant i cada vegada que surt un llibre meu, per mi és com tenir un fill, no? O sigui, és molt emocionant. I el que s'ha de fer és això, si tu tens dibuixar, jo què sé, fem coses de fusta, de paper, s'ha de fer, s'ha de provar, sempre s'ha de provar.